Ens asseurem d'una manera còmoda, podeu utilitzar un bloc o no, el més important és que els vostres genolls puguin caure relaxats als laterals. Val, se sent bé, eh? Doncs tanco comentari, gent. Gràcies, guapos. Super. Si no teniu un bloc, podeu fer servir un coixí, com us vagi bé. Des d'aquí ens assentem amb els isquions ben arrelats en el terra. Relaxarem l'abdomen, col·locarem les mans damunt dels genolls amb l'esquena ben llarga, com si ens estiréssim des del top i del cap, mantenint els isquions ben enganxats a la colxoneta. Des d'aquí començarem, els convido a tancar els ulls suaument, acostant lleugerament la barbeta en direcció al pit, per crear espai a les cervicals. I comencem a portar aquesta mirada cap endins, permetent-nos aquest espai per nosaltres. Percep de quina manera tens col·locades les cames, molta per sensacions, el contacte potser de les teves mans damunt dels genolls, de les cuixes. De relaxar les espatlles, enrere i avall. Relaxant la musculatura de la cara. Eixamplant el front, relaxant els pòmuls, la mandíbula, la llengua al fons de la boca. Intenta mantenir-te immòbil, simplement observant el moviment de la respiració. Un moviment natural, sense forçar ni controlar. Relaxant els genitals, el sòl pèlvic. I observes de quina manera comences la pràctica avui a nivell energètic, a nivell emocional, mental. Donant la benvinguda a qualsevol sensació, abraçant-la i deixant-la anar. Observa la tendència de la teva ment en divagar, en distreure's. És totalment normal. Respira profund i reconnecta't amb la respiració. Mantenint-te en aquest estat equànim, a poc
poc a la inhalació aixecarem els braços, inhalant profundament fins a la base dels pulmons. Alces els braços amunt, ajuntes els palmells de les mans i exhales, baixant els braços a poc. Inhalarem i exhalarem a través de les fosses nasals. Des d'aquí inhales, braços amunt. Deixa que la respiració infli l'abdomen, les costelles, les clavícules. I des d'aquí exhales, a poc, intentant percebre cada sensació en els teus braços. Des d'aquí inhales profundament, alces els braços amunt. Intenta que el temps d'inhalació i d'exhalació siguin iguals. Mantén les costelles endreçades, exhales. Relaxa la musculatura del voltant dels ulls. Percep l'energia fluint a través dels teus braços. Inhales, última vegada, braços amunt. Projecta l'energia a través de les puntes dels teus dits. I ajuntes els palmells damunt del cap. Inhales i a l'exhalar baixes les mans per davant fins que el polze toca l'esternó. Pressiones el pols a l'esternó, l'avantbraç queda en contacte amb les teves costelles i mantens les dues mans pressionades entre si. Inhales profund i amb l'exhalació acostes la barbeta a les mans i a poc vas obrint els teus ulls. Benvinguts a la pràctica. Des d'aquí col·locarem les mans als genolls, relaxarem de nou les espatlles i farem voltes suaus amb el cap. Inhalarem quan passem per dalt i exhalarem quan la barbeta s'acosti al pit. Percep qualsevol sensació sutil. Tanca els teus ulls, si vols, i des d'aquí canvies el sentit de gir. Inhales a la dreta, amunt i exhales a l'esquerra i avall. I des d'aquí anirem parant el moviment en el centre. Si tenim un bloc o un coixí el retirarem. I anirem als 4 punts de recolzament. Des d'aquí el que farem és col·locar l'empeny al terra, alineant els genolls amb les caderes i els dits de les mans ben separats. Des d'aquí inhalarem, obrirem el pit, començar el moviment des del còccix, part baixa de l'esquena, vèrtebra per vèrtebra, fins que la barbeta es queda enganxada en el pit. Inhales, a poc, tornes a començar el moviment des del sacre, vas pujant com una cremallera i inhales. Des d'aquí exhales, tornes al moviment. Empeny el terra amb les teves mans. Ves fent el moviment cada vegada més fluid, coordinant la respiració. Els dits de les mans pressionen el terra. Des d'aquí inhales, mires amunt i des d'aquí amb els colzes enganxats al tronc baixes el pit al terra, amb la barbeta que toca al terra. Inhales, tornes a pujar i des d'aquí corbes la part alta de l'esquena, puntells els dits dels peus i fas força enrere anant a la posició A de Mukha. Si no pots estirar les teves cames et mantens aquí. Des d'aquí corbes la part alta de l'esquena, genolls al terra, exhales. Des d'aquí inhales, obres el pit, empenys el terra amb les mans. I des d'aquí amb els colzes enganxats al tronc, baixes la barbeta en el terra, els isquions en direcció al cel. Empenys al terra, de nou, vèrtebra per vèrtebra, fins que la barbeta toqui el pit i desenganxa
terra, A de nuca. Tornarem, última vegada, vèrtebra per vèrtebra, genolls al terra. Des d'aquí inhales, obres el pit, colzes enganxats al tronc, baixes en direcció al terra. Inhales, corbes, empenys, A de nuca. Última vegada, si vols fas aquesta variació o si vols vas a la posició Urdhva Mukha, anant a planxa. Des de planxa deixes caure la cadera amb els ditets dels peus que toquen al terra. Agafes aire, inhales. A l'exhalar vas a chaturanga, una planxa baixa. I empenys al terra i et quedes en A de nuca. Última vegada, si no fas l'altra variació amb els genolls i el pit. Des d'aquí exhales, deixes caure la cadera, empenys al terra, els canells queden alineats amb les espatlles. Exhales, planxa baixa. I des d'aquí empenys al terra. A de nuca. Et mantens unes respiracions aquí o aquí. El més important és buscar una diagonal amb l'esquena, empenint al terra, fent una rotació dels braços com si les aixilles s'haguessin de mirar entre si. Relaxa el cap i alça els isquions amunt. Si pots, direcciones els talons en direcció al terra i si pots allargar les cames, les allargues. Des d'aquí alces els talons amunt, mantens la diagonal amb l'esquena i des d'aquí inhales i a l'exhalar deixes caure el taló dret en el terra flexionant la cama esquerra. Dos moviments oposats. Respira. Percep com l'abdomen s'absorbeix naturalment en aquesta posició d'Adha Mukha. Inhales, estires les dues cames, els talons no toquen el terra. I exhales, flexiones la cama dreta i estires l'esquerra amb el taló que toca el terra. Unes respiracions aquí. Des d'aquí, inhales, talons amunt, estires les dues cames, flexiones els genolls, mires endavant i des d'aquí a poc camines en direcció a les teves mans. Alinees les cames a l'alçada de les caderes, deixes caure els braços i el cap. Deixa que el pes caigui en direcció a les puntes dels dits. Les teves costelles es mantenen en contacte amb les cuixes. Inhales profund i exhales deixant anar. Percep el pes dels teus braços, del teu cap. Des d'aquí, vèrtebra per vèrtebra, amb la barbeta enganxada al pit anirem pujant suau. Percep el pes dels teus braços, del teu cap. Des d'aquí ens recol·loquem, ajuntarem les boles dels dits grossos i des d'aquí col·locant les mans en aquesta posició com Padmasana, ajuntant el polze i el dit petit, amb els braços al costat del tronc, inhalarem i aixecarem els talons amunt i els braços amunt. Mantinc les costelles i el sac ben dreçats. I des d'aquí exhalarem, mantenint els talons elevats, flexionarem els genolls buscant aquest Padmasana davant del pit. Els talons s'eleven. Inhales, braços amunt. Estires cames, els talons es mantenen desenganxats. I exhales, tornes, intentant mantenir l'equilibri amb els talons elevats. Inhales, última vegada. I exhales, relaxes. Des d'aquí anirem començant a fer les salutacions al sol. Començarem per la salutació al sol A amb variacions. Des d'aquí pots col·locar les cames alineades amb les caderes o simplement ajuntes les boles dels dits grossos amb els talons lleugerament separats, com tu vulguis. Des d'aquí, entrant les costelles i el sacre endintre, mantenint aquesta acció de l'abdomen, inhalarem braços amunt, exhalarem, ens plegarem endavant, amb les mans que volen tocar el terra, si no, flexiones els genolls, Des d'aquí inhales, obres el pit amb l'esquena llarga. Mans al terra, pas llarg amb la cama dreta i amb la cama esquerra, planxa.
Des de planxa, genolls i pit, o baixes directament amb chaturanga, si tu coneixes. Des d'aquí, mini cobra, amb les espatlles enrere i avall. I empens al terra i et quedes a anar de muca. Respira, anar de muca. De nou, recol·loca't. Dóna't temps a observar la posició. Pots moure les caderes d'un costat a l'altre, aquests primers instants de la posició de muca, intentant utilitzar la respiració ujjayi. Inhalant i exhalant a través del nas. Des d'aquí flexionarem el genoll, mirarem endavant i farem un pas llarg amb la cama dreta, amb control, i amb la cama esquerra. Inhales, obres el pit, i exhales, et plegues endavant. Inhales, braços amunt, mireu les dues mans. I exhales. Inhales i exhales, et plegues endavant. Inhales, obres el pit, mans a terra, pas enrere amb una cama i amb l'altra. Des d'aquí, colzes enganxats, o genolls i pit, o baixes directament. Des d'aquí inhales, obres el pit, i empens al terra i et quedes a anar de muca. Molt bé, des d'aquí ajuntarem les boles dels dits grossos. Mantindrem la diagonal, si no podem, flexionem les cames. Des d'aquí inhales i vas portant la cama dreta amunt. Respira. 4 i 5. Des d'aquí obrirem la cadera i ajuntarem el taló en direcció al gluti. 2 respiracions. 3, 4 i 5. Des d'aquí estirarem la cama, tancarem la cadera i baixarem la cama al costat de l'altre. Anem per l'altre costat. Inhalarem, estirarem la cama esquerra amunt. 1, 2, 3, 4 i 5. I obrirem la cadera i deixarem caure el taló en direcció al gluti. 1, 3, 4 i 5. Des d'aquí estirarem la cama, tancarem la cadera i tornarem a obrir les cames a l'alçada de les caderes. Flexionant els genolls, mirant endavant, farem un pas llarg amb una cama i amb l'altra, amb control. Inhales, obres el pit i exhales, et plegues. Inhales, braços amunt, mirant les dues mans. Samasthiti. Seguim. Inhales i exhales, et plegues endavant. Inhales, obres el pit, mans al terra, pas enrere o salt. Des d'aquí, o genolls i pit, o baixes directament. Inhales en mini cobra o urdhva mukha. I empens al terra i et quedes a anar damunt. Seguirem. Des d'aquí farem la mateixa variació juntant les boles dels dits grossos. Inhalarem, cama dreta amunt. Ara ja t'ho coneixes, obres la cadera i col·loques el peu dret en direcció al gluti. Des d'aquí, flexionant la cama que tens en el terra. Deixarem caure la cama dreta en el terra. I ens quedarem com si estiguéssim en una planxa. No estem obrint el pit, sinó que estem com una planxa deixant caure el braç de dalt. Ens mantenim 3 respiracions aquí. Notant tota aquesta l'estirament d'aquesta zona costal. Inhales, des d'aquí col·loques la mà dreta en el terra i estires la cama amunt. I des d'aquí relaxes. Anirem a l'altre costat. Inhales, cama, esquerra amunt. Obres la cadera i col·loques el taló en direcció al gluti. Des d'aquí, flexionant la cama dreta, deixarem caure les puntes dels dits del peu esquerre en el terra. I des d'aquí deixarem que el braç de davant ens caigui buscant una planxa lateral. 3.
empeny el terra amb la mà. I sí, des d'aquí buscarem el terra amb la mà esquerra i alçarem la cama amunt i hi tornarem. Flexionant els genolls, mirem endavant, farem un pas o un salt entre les mans. Inhales, obres el pit i exhales, et plegues. Inhales, braços amunt. I exhales, relaxes. Seguirem amb variacions. Inhales, braços amunt. I exhales, et plegues endavant. Inhales, obres el pit, mans al terra, pas o salt enrere. Inhales, obres el pit i empenys al terra i et quedes en el damunt. Des d'aquí juntarem les boles dels dits grossos de nou, buscant la diagonal empenyent el terra amb les mans. Relaxa el cap per no crear tensions a les cervicals. Des d'aquí inhales, cama dreta amunt i exhales, genoll en direcció al colze dret. Amunt. Inhales, cama dreta amunt i exhales, genoll al front portant el pes en direcció als canells. Inhales, cama dreta amunt i exhales, genoll al colze esquerre. Inhales, cama dreta amunt i relaxes. Seguirem la cama contrària, inhales, cama esquerra amunt i exhales, genoll a la part alta del colze esquerre. Inhales, cama esquerra amunt i exhales, genoll al front. Inhales, cama esquerra amunt i exhales, genoll a la part alta del colze dret. Inhales i tornes. Des d'aquí flexionant genolls, mirant endavant, o fas un salt o un pas. Inhales, obres el pit i exhales, et plegues. Inhales, braços amunt, mirant les dues mans. I s'amestita. Salutació al sol bé amb variacions. Des d'aquí, flexionant els genolls, evitant que el genoll sobrepassi la bola del dit gros. Endreça el sacre endins. I exhales les mans en direcció al terra. Inhales, obres el pit, mans al terra, pas o salt enrere. Des d'aquí, inhales, obrint el pit. O genolls i pit amb minicobra. I des d'aquí, fem un pas llarg amb la cama dreta, amb control entre les mans. No hi ha pressa. Des d'aquí enganxes la bola del dit gros del peu de darrere i el taló i alces els braços amunt. Des d'aquí exhalant, portarem les mans per darrere el sacre. Inhalarem, obrirem el pit. Intentarem crear una arruga entre els omoplats, estirant els braços avall lleugerament amunt. Mantén el genoll obert en direcció al dit petit, el genoll de davant. I el pes ben repartit entre els dos peus. Inhales des d'aquí exhalant, portes el pes lleugerament endavant i fas un pas per anar a buscar una posició d'equilibri. Guerrero 3. Suavitza els ditets dels peus en el qual t'estàs recolzant. Des d'aquí, flexionar la cama de davant, tornarem d'una manera suau al guerrero 1. Inhales. Des d'aquí, agafes aire i exhales, mans en direcció al terra. Palmes enrere, a poc, i ens quedem en la posició de planxa, genolls i pit o baixes directament. Des d'aquí inhales, encurva muca. I empenys la terra i et quedes anar de muca uns instants per passar el peu esquerre entre les mans. Arrela la bola del dit gros de darrere i el taló. Des d'aquí amb la cama forta de davant, inhales, braços amunt. El genoll de davant que no caigui cap endins, en direcció al dit petit, En aquests guerreres, el genoll cap en direcció al dit petit.
Des d'aquí exhales les mans a darrere el sacre. Inhales, obres el pit, agafes aire. Deixes caure les espatlles enrere, avall. Respira aquí. Suavitza la mandíbula. Obre el cor. Inhales, a l'exhalar. Vas col·locant pes en direcció endavant i fas un petit salt per anar a la posició d'equilibri. El darrere 3. Alinea les cervicals amb la columna. No facis una extensió cervical. La cama de darrere va en rotació interna. Des d'aquí flexiona lleugerament la cama de davant, fas un pas enrere amb control, inhales, obres el pit. Exhala. Inhales, braços amunt. I exhales, mans al terra, pas enrere amb control. Des d'aquí exhales. Inhales en mini cobra o urba mukha. I empens al terra i et quedes en Adho Mukha. Amb unes respiracions aquí. Si ho necessites, col·loques els teus genolls a la terra i descanses en Balasana. Si no, et mantens en Adho Mukha. Des d'aquí flexionant els genolls, mirant endavant, fas un pas o un salt. Inhales, obres el pit i exhales, et plegues. Des d'aquí flexionant els genolls, Utkatasana. I relaxes. Segona salutació al sol bé en variació. Inhales. Exhales, et plegues endavant. Inhales, obres el pit, mans al terra. Pas enrere o salt. Des d'aquí inhales i empens a terra i exhales. Molt bé. Des d'aquí ajuntarem les boles dels dits grossos. Inhales, cama dreta amunt i a l'exhalar, genoll al front. Quan estiguis aquí, deixes passar la cama dreta en direcció al costat esquerre i entrem en una planxa lateral amb la cama dreta elevada. Si no, deixes caure la cama en el terra. Des d'aquí tornes, cama dreta amunt i exhales. Canviem de costat. Inhales, cama esquerra amunt i exhales, genoll al front. Des d'aquí deixes passar la cama esquerra per davant. I des d'aquí tornes. Alça la cama esquerra amunt i relaxes. Des d'aquí, cama dreta amb control entre les mans. I ens quedem en aquesta posició del corredor, alineant el topi del cap, les espatlles, el sacre i el taló de darrere. Respira. Des d'aquí deixarem passar la mà dreta per dintre. Ens quedarem amb les dues mans per la part interna, amb el genoll dret que ens quedarà al lateral. Des d'aquí inhalarem braç dret amunt i a l'exhalar deixarem passar el braç dret per davant, girant la cadera i mirant el braç que tenim enrere. El peu de darrere queda en flex, reposat en el terra. Inhales, tornes. I des d'aquí a l'exhalar canviarem enganxant la bola del dit gros de darrere i el taló. I des d'aquí entrarem al triangle exters. Des d'aquí o des d'aquí. Unes respiracions, en giro. Aquí o aquí? Molt bé. Inhales, els braços queden amunt, davant del pit i des d'aquí deixarem caure el pes al lateral. Si no arribes aquí amb el peu enganxat en el terra, alces el taló amunt o fins i tot pots col·locar-te un bloc en el taló i et mantens aquí.
Si arribes en el terme, perfecte. Des d'aquí anaves, a l'exhalar, les mans en el terra i girarem en aquest costat ara. Ara estem a l'altre costat, exacte. Des d'aquí inhales, braç esquerre amunt i torsionarem a l'altre costat. Inhales, braç esquerre amunt i a l'exhalar canviarem i ens estendrem, com hem fet abans. Aquí. Des d'aquí inhales, girem els peus cap endintre, flexionem el dret i deixem caure el pes a l'altre costat, Ens mantenim aquí, evitant tancar el pit. Obrirem el pit. Les mans en posició namasté davant del cor. Des d'aquí les mans en la terra. I el que farem és ajuntar les boles dels dits grossos cap endintre. Queden les boles cap endins i des d'aquí estendrem els braços endavant. Deixarem caure el cap. Estic en aquesta posició, deixem caure el cap. Des d'aquí et mantens aquí. O si tu vols inhales, obres el pit i a l'exhalació deixes que les mans vagin a la línia dels peus. I a l'exhalar deixes caure el tronc davant. Si no arribes fins aquí no passa res, mantens aquí. Si estàs aquí, pots intentar buscar una invertida. Intentant alinear les mans amb els peus. Quan estiguis aquí, els colzes quedaran a la línia de les espatlles i deixaràs caure el top i el cap en el terra. Intentarem elevar les cames amb control. Mantenir la línia dels canells amb els colzes amb les espatlles. Si no vas fer mai la posició, ens esperes, Necessites tècnica. Si és la primera vegada, no ho fallis. Necessites assessorament. Cuida't les cervicals. Des d'aquí baixarem amb control. Inhalarem, agafarem aire, mirant endavant. Si estàs aquí, col·loques les mans endavant i agafes aire. Molt bé. Flexionar lleugerament els genolls. Col·locarem les mans a les caderes. Inhalarem i obrirem el pit. Des d'aquí, pas endavant. Seguirem. Inhales, agafes aire. I exhales, et plegues endavant. Inhales, obres el pit. Mans al terra, pas o salt enrere. Des d'aquí inhales, obres el pit. I exhales, empens a terra i et quedes anar damunt. 3 respiracions profundes. Intenta mantenir la ment totalment centrada en el moviment i en la respiració. Oblida't per uns moments de tot i de tothom, portant l'atenció en cada sensació. Empeny el terra. Percep la globalitat de tot el teu cos. Des d'aquí flexiones els genolls i mires endavant. Fan un pas llarg com salt entre les mans. Des d'aquí inhales, obres el pit, exhales, et plegues. Flexionarem els genolls i entrarem en la posició Utkatasana. Ens mantindrem endreçant el sacre endintre, genolls no sobrepassen les boles dels dits grossos. Si t'és molt complicat ajuntar les mans, col·loques les mans obertes a la línia de les espatlles. Et mantens respirant, la mirada a l'alçada dels ulls o si tu vols entre les mans. Si tens les mans separades, percep l'espai que hi ha entre les mans. Respires uns moments aquí.
Des d'aquí inhales i a l'exhalar ajuntes les mans, col·loques el mudra cal i mudra, inhales i a l'exhalar tornarem a fer l'exercici que hem fet a l'inici, col·locant els omoplats recol·locats, espatlles relaxades, talons elevats. Des d'aquí corbarem la part alta de l'esquena i intentarem baixar els talons al terra amb control, suau, sense pressa. I des d'aquí entrarem a la posició Navasana. Si aquí estàs còmode et mantens aquí i si no et mantens aquí. Unes respiracions. Intenta col·locar el pes a la zona dels isquions, no a la zona del sacre. Des d'aquí, de nou, busques un angle de 90, col·loques els peus en el terra i intentes tornar a pujar a la posició d'equilibri. Des d'aquí inhales, braços amunt i exhala, relaxes. Inhales, braços amunt. Exhales, et plegues, han de buscar un Uttanasana. Les cames queden obertes a la línia de les caderes i les mans o a les tíbies o a les cuixes o en el terra. El més important és que no passi això. Que la part alta de l'esquena no quedi corbada. Intentem buscar una esquena llarga. Per tant, si necessites flexionar els teus genolls, els flexiones, no passa res. I busques aquí aquest alineament. Si estàs aquí i t'estàs agafant les boles, els dits grossos dels peus, et mantens aquí. Inhales amb l'esquena llarga i a l'exhalar, si vols, et plegues endavant. Si no, et mantens aquí. Ves elevant els isquions amunt. La bola del bicròs, eleva el pom del peu. Activa els quàdriceps, relaxa abdomen, recol·loca espatlles i mantén un rostre d'equanimitat. I des d'aquí, flexionant els teus genolls, anirem a buscar una posició del corp, que ja l'hem fet algun cop. També l'equilibri de braços. Avui la classe és una mica dinàmica. Si no l'has fet mai, només tanteja. Pensa que no estàs molt acostumat a col·locar pes al canell i per tant cuida't, Des d'aquí, les mans en el terra, els colzes van en direcció damunt del colze, els genolls damunt del colze, o si coneixes la posició, en direcció a les aixelles. Deixes tantejar el pes en direcció a les mans, les puntes dels dits. Si des d'aquí vas bé o estàs fent la variació amb els genolls damunt dels colzes, deixes anar el pes d'un peu i de l'altre. Si estàs a l'altra posició, intentant col·locar els colzes a les aixelles, igual. Mantens unes respiracions aquí, corba la part alta de l'esquena, com si el melic volgués tocar la columna. Des d'aquí, si tu vols, quan hagis fet les respiracions, saltes el chaturanga. I des d'aquí exhales. Inhales, obres el pit i exhales, Adho Mukha. Empeny el terra amb les mans. Des d'aquí farem els dos passos per anar sentats davant de la colxoneta. Flexionant els genolls, mirant endavant, farem un pas llarg amb la cama dreta sota el canell esquerre i la cama esquerra sota el canell dret. Si no, fas el pas intentant quedar davant de la colxoneta sentats. Des d'aquí, el que intentarem és mantenir les mans als genolls, corbar la part alta de l'esquena, anirem baixant vèrtebra per vèrtebra. Ens estirarem a la terra. Des d'aquí, la posició que hem fet abans del cor, aquesta posició que hem fet del cor, en equilibri, la farem de panxa amunt. Ens quedarem amb els braços totalment estirats, amb el palmell de la mà que mirarà al sostre. Els peus en punta i des d'aquí intentarem que el genoll pressioni el colze i el colze al genoll, fent aquest gest. Ens quedarem aquí unes respiracions
Intentem pressionar el genoll amb el colze i el colze amb el genoll. Relaxa el cap, l'esquena queda en el terra i et mantens unes respiracions aquí. Suavitza la respiració, l'abdomen. Intenta que l'abdomen no sobresurti, que quedi absorbit. Des d'aquí inhales, si vas molt bé ho pots intentar, estires la cama dreta. Pots buscar una diagonal i des d'aquí pots anar baixant a poc. Intentar mantenir la pressió del genoll esquerre contra el braç i el braç contra el genoll. Des d'aquí inhales i exhales, tornes. Mantén la pressió dels genolls contra el braç. Des d'aquí inhales, ara cama esquerra. I exhales, baixes la cama suau, fins allà on puguis. Mantén la pressió del genoll contra el colze contra el genoll. Inhales i exhales, mantén-te aquí. Últimes respiracions. Suavitza la mandíbula i des d'aquí relaxes. Anirem a fer la posició Garudasana, però estirats també en el terra. La posició Garudasana, posició de l'àliga, és la posició que fem en peu, creuant les cames i els braços, però la farem estirats en el terra. Des d'aquí, estirar les cames amunt i els braços. Obrirem les cames i col·locarem la cama dreta per damunt de l'esquerra i el braç esquerre per damunt del dret. Si estàs aquí, perfecte. Si pots fer el doble enllaç, també perfecte. Estiguis on estiguis. Des d'aquí, inhalarem, obrirem les extremitats com si volguéssim tocar el terra i a l'exhalar ajuntarem desenganxant els omoplats del terra amb els colzes i els genolls que es toquen en el centre. Inhales, t'obres, deixes descansar els omoplats, l'abdomen queda absorbit i exhales, de nou genolls amb colzes. Inhales i exhales. Inhales 2 vegades més i exhales. Última, inhales. Vinga, tu pots, exhales. I des d'aquí relaxes i canviarem de costat. Cama esquerra i braç dret per damunt. Des d'aquí, inhales, obres i exhales. Hem canviat el creuament de les cames i dels braços. Inhales, obres el pit. I exhales, t'endreces a dintre, colze i genoll junts. Inhales, últimes vegades. Exhales. Inhales. Suavitza la mandíbula i exhales. I des d'aquí relaxes. Col·loques les cames en el terra, estires els braços amunt i estires les cames. T'allargues en totes direccions, com si t'estiressin des de les mans, com si t'estiressin des dels peus. Inhales profund a través del nas i exhales per la boca. Des d'aquí, col·loques les mans al costat del tronc i flexiones els genolls i t'abraces les cames en direcció al pit. Acosta lleugerament la barbeta en direcció al pit per crear espai a les cervicals. Des d'aquí deixes caure les cames en la terra i flexiones, aixeques la cama dreta i la col·loques damunt de l'esquerra. Des d'aquí els braços en creu i deixarem caure les cames al costat dret. La mirada anirà al costat esquerre, al costat oposat d'on tenim les cames. No facis absolutament res, simplement deixa't anar. Mantén els omoplats ben alineats i en contacte amb la mat o amb la colxoneta. Que sigui el punt de referència en aquesta torsió. I vas col·locar l'aire entre les costelles per crear espai.
Més que voler estirar, intentem crear espai en la respiració. En cada inhalació deixa que la respiració arribi fins al sòl pèlvic i amb l'exhalació fins al tope del cap. Deixa que la gravetat t'ajudi a obrir cada vegada més. Perd el control per uns moments. Des d'aquí inhales, tornes en el centre. Col·loques la cama dreta en el terra, eleves l'esquerra, deixes que el turmell d'esquerra recolzi damunt del genoll dret. Inhales i amb l'exhalació deixes caure les cames al costat esquerre. La mirada va al costat dret. Recorda que com a referència tens els omoplats enganxats en el terra. Si aquí costa molt, pots col·locar llibres, blocs, coixins en aquesta zona de sota el genoll, Aquí podries col·locar un bloc. Si no, et mantens aquí, relaxant, deixant anar. Unes respiracions més. Des d'aquí inhales, tornes al centre i relaxes. De nou t'abraces els genolls al pit. Des d'aquí pots acostar la barbeta entre els genolls, fer un moviment de va i ve fins quedar-te sentat davant de la colxoneta. Des d'aquí entraríem a l'última part, la penúltima, que seria la de respiració, la de pranayama. Abans d'entrar a la relaxació. Si tu vols i no vols fer, jo et recomano que facis la respiració, perquè és com, per concloure la pràctica és bastant bàsic. Si no la vols fer, simplement t'estires i segueixes la teva pràctica amb savasana. T'estires, això sí que és superrecomanable, estirar-se i deixar que la posició de savasana integri tots els beneficis de la pràctica. Ara sí us podeu abrigar, la pràctica d'asana ha acabat. El que sí que és important ara és que no passeu fred. I la pràctica que farem avui de pranayama és simple en el fet de que no hem de fer res amb les mans i és la de Ujjayi, respiració Ujjayi, no? Si algú la coneix, doncs super, és la que aplicarem, i si no se'n faci 5 cèntims, sí que volia fer com un vídeo a part al YouTube, que ja el penjaré com el que vaig fer de Anuloma Viloma, perquè és una mica extens, però en definitiva el que busquem amb la pràctica de Ujjayi o en la respiració Ujjayi és com contraure la glotis, que és aquesta zona del coll, d'acord? És com, per dir una forma, la forma que a mi m'ho van ensenyar, que em va ser molt visual, va ser com si volguéssim entelar un vidre, aquest soroll com si tinguéssim un vidre i el volguéssim entelar, doncs fer-ho però amb la boca tancada. És diferent, estem bloquejant la glotis, bàsicament, vale? Llavors, en el moment que tu fas aquest tancament, estàs provocant com un soroll, com si fossin les onades del mar, no? És com... No sé si se'm sent, però una mica la idea seria aquesta, vale? Normalment els practicants de ioga aquesta respiració l'utilitzen durant tota la pràctica, val? Ara farem, només ens asseurem, ens col·locarem en posició fàcil, una que tu estiguis còmode, ja sigui col·locant-te amb sukhasana creuant les cames, amb virasana, en posició ajuntant els genolls, o a damunt d'una cadira, si et fan mal els genolls o no pots mantenir-te molta estona en aquesta posició, d'acord? Llavors, el que farem és simplement estar atents en aquest moviment de la glotis per mantenir-lo com tancat, intentar percebre aquest so suau i intern
però per un mateix. Moltes vegades el fet de que tu necessitis fer aquest soroll no ho ha d'escoltar tots els teus veïns ni ho han d'escoltar tots els alumnes de la classe, sinó que és un soroll molt sutil que tu perceps a dins teu. Sí que es pot sortir molt suau, però és molt suau, intentant al mateix moment igualar el temps d'inhalació i d'exhalació. És exactament el que fem durant la pràctica d'àsana, però d'una manera molt més conscient. Penseu que quan comencem amb les pràctiques de ioga, no sé si la gent que es connecta és practicant o no, habitual, vull dir, però normalment el que fem és introduir primer àsana i llavors a mesura que les pràctiques van fent més... vas introduint més dins de l'àsana i comences a conèixer l'alineament, les postures, els noms, tot, llavors sí que comences a centrar més en el tema de respiració durant la pràctica. Estem parlant a dintre la pràctica, no fent pranayama, que seria com una part extra de la pràctica. Vale? A dintre la pràctica d'àsana s'utilitza ujjayi, respiració ujjayi, d'acord? Per tant, com us deia, simplement tancarem la boca i no la tancarem d'una manera, sempre intentarem fer els moviments molt suaus, sense fer força amb la mandíbula, ni simplement relaxarem el rostre, ens mantindrem en una posició fàcil, podeu clavar les cames, ja us dic, una posició que estigueu relativament còmoda. Les mans damunt dels genolls, com que ja em sentiu en color, podeu utilitzar un coixí o un bloc, el que vulgueu. I des d'aquí, o les mans la dreta damunt de l'esquerra, amb els polzes que es toquen, o les mans damunt dels genolls, és indiferent. En aquesta posició sukhasana, o virasana, o aquesta posició amb un coixí en el cul a la zona dels isquions, o sentats en una cadira, però sense recolzar-nos a la cadira, simplement per recolzar els isquions i mantenir les cames en una posició més còmoda. Un cop estiguem en la posició, simplement intentarem acostar lleugerament la barbeta en direcció al pit molt suau, com si ens estiréssim des del tope del cap, mantenint l'abdomen lleugerament actiu, que no significa fer molta pressió amb l'abdomen, sinó és com que el volem mantenir una mica activat, d'acord? Perquè el moviment del nostre diafragma pugui pujar i baixar i fer moure aquestes costelles laterals i fins i tot arribar al diafragma del sòl pèlvic. És important mantenir lleugerament actiu l'abdomen. Les mans quedaran relaxades, la barbeta lleugerament recollida i com si volguéssim entelar un vidre, però amb la boca tancada. Intentarem inhalar i exhalar constantment, intentant, si tu vols, comptar fins a 5 amb la inhalació i exhalar fins a 5. Inhalar amb 5 i exhalar amb 5, però intentant que aquesta respiració sigui llarga i profunda i perceps aquest so com si fossin onades del mar. Des d'aquí, al teu ritme, comences la respiració. Mantén la punta de la llengua enganxada lleugerament a l'inici de la geniva de les dents de dalt. És una mica una referència, al mateix temps que relaxes el rostre. Ves portant l'atenció constantment en aquest soroll, en aquest so que estàs provocant mitjançant aquesta respiració i adona't de la ment dispersa, de la ment de mico que tenim sempre, deambulant. Simplement te n'adones si així passa, si tens algun moment donat que hi ha pensaments, records, fantasies, un debat intern. Intentes recuperar l'atenció en aquest so, intentant comptar d'una manera suau i trobant aquesta cadència o aquest ritme en la respiració. Ves suavitzant la musculatura de la cara, al mateix
mateix temps i relaxes l'entreseny. Fes que la respiració, cada inhalació, t'empleni els pulmons fins a la base. Eixamplant aquestes costelles laterals i exhales. Com si fossin onades en el mar, com si fos el vaivé del seu moviment. Mantén l'abdomen lleugerament activat, allarga la columna, relaxa espatlles, acosta lleugerament la barbeta i mantén-te unes respiracions més en ujjayi, intentant bloquejar la glotis. Si vas bé, pots comptar fins a 6, fins a 7, intentant igualar el temps d'inhalació i d'exhalació. Suavitza la musculatura del voltant dels ulls. Ves-te familiaritzant amb aquest so. Cada vegada fes-te'l una mica més teu, més personal. Intenta no posar nom a tot allò que perceps, no ho verbalitzis, simplement centra't en el so sent un espectador d'aquest moviment de respiració. No interfereixis en res, simplement et mantens constant en aquesta respiració ujjayi. Si t'adones que la ment es dispersa, suaument recuperes l'atenció en l'aquí i en l'ara, en aquest preciós moment present. Allarga la columna i a l'exhalar relaxa extremitats. Mantén-te unes respiracions més. Última respiració. I quan hagis acabat l'última respiració ujjayi, simplement vas a buscar la posició savasana. Jo et convido que acabis amb savasana, però si et sents més còmode pots mantenir-te en posició de meditació, com estàs posat ara. Si busques més relaxació o busques una posició estirat, simplement t'estires, t'abrigues amb una manta. En els dos casos, mantén-te amb els ulls tancats, mantenint aquesta mirada cap endins, cap a aquest espai intern d'introspecció. No facis absolutament res,
Per uns moments oblida't de tot. Intenta mantenir en aquesta posició de relaxació, totalment relaxada, relaxat. Col·loca els braços lleugerament separats del tronc amb el palmell que miraran en el sostre o al cel, en el cas que estiguis estirat en el terra. Obre les cames lleugerament, potser una mica més àmplies que la cadera, deixant que les cames caiguin d'una forma natural en la posició que sigui. Si notes molèsties a les lumbars, simplement flexiones les cames i les recolzes entre si o fins i tot col·loques un coixí a sota els teus genolls. Deixa que els omoplats descansin en el terra. Potser acostes de nou la barbeta lleugerament al pit per deixar descansar el cap en el terra i allargar cervicals. Inhales profund a través del nas, emplenant totalment els teus pulmons. I exhales a través de la boca. Si vols pots repetir, inhalant profund, emplenant completament els teus pulmons. I ara sí, t'entregues completament. Porta l'atenció a les dues mans, els dits polzes, cada un dels dits de les mans, els palmells de les mans, els canells. Porta l'atenció als avantbraços, colzes, els braços, porta l'atenció ara a les espatlles, als costats del tronc, a la cintura, a les caderes. Porta l'atenció a les teves cuixes, als teus genolls. Els bessons. Els turmells. Els talons, les plantes dels peus. Cada un dels dits dels peus. Els empenyes. Els genolls. Les ingles, el pubis, els genitals, el baix ventre, el melic, el plexe solar, o la zona de l'esternón, tota la caixa toràcica, les clavícules, el teu coll, la teva barbeta, la teva mandíbula, la llengua, el
llavi inferior, el llavi superior, les galtes, les fosses nasals, tot el nas. Porta l'atenció als ulls, a les parpelles, a les celles, el punt entre les celles, el front, la coroneta, la part de darrere del teu cap, l'occipital, la part de darrere del coll, les teves vèrtebres cervicals, les espatlles, els omoplats, la part dorsal de la teva columna, en contacte amb el terra, la zona lumbar, cada costat de l'esquena, tota la columna, la base de la columna, el sacre, el còccix, les natges, l'espai del sòl pèlvic, el pubis, sent tot el cos relaxat. Per uns moments visualitza tot el teu cos relaxat en el terra. Visualitza el teu cos respirant amb calma. Agafa consciència ara, com en cada inhalació. L'abdomen puja. I en cada exhalació baixa. No has de fer res amb la respiració. Simplement observes aquest moviment del teu abdomen. Observa la tensió en el teu pit i observa com també es mou a poc amb la teva respiració. A l'inspirar hi ha una lleugera expansió en totes direccions. I a l'exhalar, un petit descens. Porta l'atenció ara al teu coll o a la teva gola. I agafa consciència de l'aire que traspassa i passa per la gola a l'inspirar cap endins, cap al teu interior, cap als pulmons. I a l'exhalar cap enfora. I ara agafa
consciència de la respiració passant a través de les teves fosses nasals. Com a l'inspirar, els dos fluxos d'aire entren per cada fossa. Entren de forma separada, des de lluny. I com tornen a sortir per tornar-se a separar. Visualitza't a tu mateix en aquest espai en el qual et trobes, tal qual estàs estirat en el terra o en posició de meditació. Visualitza't. A continuació, et proposo una sèrie d'imatges i deixa que passin per si soles, observant les emocions que et produeixen. No facis cap esforç mental. Deixa't fluir amb l'exercici, mantenint desperta la teva consciència. T'estic. Segueix el ritme que et proposaré i no et paris en cap imatge. És important el moviment de la visualització. Visualitza una espelma. La flama de l'espelma. Un desert infinit. Una piràmide damunt la sorra. Ocells volant en direcció al sol. Núvols vermells en el cel. Una posta de sol. Un infant somrient. El cel blau. La brisa fresca del mar. Una tempesta. Muntanyes nevades. Les onades del mar en una platja solitària.
bosc a la tardor. Una poma vermella. Una finestra oberta. Un cel estrellat. Una rosa vermella. Arbres que es mouen amb el vent. La neu caiguent damunt del terra. Una cadira buida. Un camp verd. El mar amb calma. Porta de nou l'atenció en el cos i en la teva respiració. Observa la teva respiració natural, lenta, tranquil·la. Sento tot el cos estirat en el terra, en posició savasana. Profundament relaxat. Et sents tranquil i en pau, renovat, ple d'energia i vitalitat. Sent el teu cos i el món extern. Ves ampliant la teva respiració per emplenar-te d'energia i transmetre aquesta energia a petites parts del teu cos per anar-les despertant a poc. Però fes-ho tranquil·lament, al teu ritme, sense córrer, amb molta calma. Movent els dits dels peus o els dits de les mans. Pots portar els teus braços per damunt del cap i allargar-te en totes direccions. Pots badallar, fer mueques, moure la llengua dins de la boca. Des d'aquí suau, flexiones els teus genolls i et deixes caure al costat dret utilitzant el braç com a coixí. Et mantens recollit, recollida en posició fetal uns moments, deixant que penetrin els beneficis de la pràctica d'avui. A poc, al teu ritme, fent força contra el terra amb la mà oposada, et quedes assegut com a l'inici de la pràctica. Una posició còmoda, mantenint el pes damunt dels teus isquions, allargant la columna, mantenint els ulls tancats amb una mirada cap endins. Porta l'atenció de nou en el rostre, relaxant cada un dels músculs.
Mantén-te immòbil. Percep ara el ritme de la teva nova respiració, del teu nou estat. Des d'aquí, dibuixant un petit somriure, col·locarem les mans davant del pit, en Anjali Mudra, pressionant el polze a l'esternó. Percep el contacte entre les dues mans. Inhalarem per cantar 3 oms. Inhales profund. Shanti, Shanti, Shanti. Namaste. Moltes gràcies. Bueno, us deixo aquí amb el vostre estat. Gràcies per tota la gent que s'ha mantingut fins al final, que a vegades costa una mica. Gràcies. Molt bé, doncs fins dijous. Dijous mirarem de fer la pràctica també a aquesta hora, vale? A les 6 de la tarda. Espero que us hagi anat molt bé. Si sabeu algú que li pugui interessar i ho voleu compartir, doncs súper. Ja sabeu que, com he comentat abans, que són a donació, si us ha agradat i podeu, si aquesta situació actual us ha vist involucrada amb el tema econòmic, és un regal per vosaltres la classe i no hi ha cap problema. I ja està, no sé què han sortit aquestes cares, perdó, no sé, no passa res. I, bueno, aquí estarem dijous, d'acord? També farem, potser no serà tan dinàmica la pràctica, potser serà una mica més tranquil·la. I per la que ve, ja estic parlant per la que ve, potser farem yin yoga, un dia de yin yoga, vale? Que és aquell tipus de yoga més relaxat. Així és que moltes gràcies. Adeu. Gràcies, àvia.